Tots els més joves nens estan enxufats. Fot real G. Fot real G. Brutal. Ei, zorra, no estem bevent anís amb el rellotge suís perquè som real G's. Ei, zorra, no estem bevent anís amb el rellotge suís perquè som real G's. What? Suporem tota la fucking vaina que prenem, però aquí estem aguantant temperatures de l'hivern i de l'infern. És d'on ve la meva puta gang, els més maleducats al Parlament. I menja sushi, no hi ha una puta merda que m'assusti, sóc un crusti. Nos vamos para la maqui, cada rato, spending money. It's scary. Sempre havia odiat molt la roba del xino, la penya que vestia del xino i tot. I l'altre dia vaig entrar aquí a aquest xino i em vaig comprar uns pantalons espectaculars, però espectaculars. Entro i veig el xino amb uns pantalons de la Parra i li dic, tu, quiero estos, els que portava posats de l'Oriental, tu. Y le digo, tú, ¿son de aquí o no? Sí, mira, allí no sé qué, esta talla para ti. Y yo, venga. Jo no me'n provo la roba ni res, me la compro directa. Jo continuo sense saber la talla que tinc, en veritat. Està pintant, aquella, no? És pintat. Like a underwater squat. Quin fred que fot, tio. Cada vegada pitjor. Aquest Nadal fotrà un fred, tio, molt fred. Es veu que a Japó no hi ha bessures, tio, perquè la gent agafa això i s'ho emporta a casa, saps? I a casa ho tira en el lloc del plàstic i això en el lloc del paper. Imagina't com són. Molt diferent. Allà et dic jo que et deixes un bolso al carrer i ningú te'l toca, saps? Aquí dura cosa de segons. I em desperto l'endemà, amb tota la ressaca, la cartera, que no, mama, que l'he perdut, no sé què. He sentit, tio, de levantar, tio. Tio, és un xorro del torno, tio, sí, allà, tio. Ho he pillat. Sí, tio. Soy sexy y lo sabes. Se'l va deixar la ninfòmana, tio, a casa meva. Que ara m'estic fent una ninfòmana molt tarada. Que no em deixa respirar, tu. La veritat vaig quedar amb ell al final, saps? El dia del vídeo, al final. Ah, sí? Sí. Me la porto a casa, la invito a sopar, se'm folla 4 o 5 cops i aspira. És que és perfecte. Perquè ja si es queda a dormir malament. He fet un atac de pànic, tio, quan m'he ficat al llit, majo, tio. Què és, tio? No ho sé, tio, perquè estava sol, tio, a casa. El Bruno hi era, l'Àlex tampoc, no havien de venir a dormir. La meva vieja està al poble, tio, i quan veig que no tinc ningú al voltant, no sé què, em començo a paranoiar amb que em pillarà algú, tio, i m'acaba pillant, saps? Sí, és que és fatal, tio. I vaig agafar, em vaig començar a prendre gotes a muerte i bueno, al cap de 5 minuts ja estava millor i em vaig sobar. Va ser molt repentino tot plegat. Tio, jo ara he vist el verdulero de baix de casa meva. Saps els verduleros aquells, xiquitos? Sí. A ver, espera. Pues tu, pues ¿A de casa de ta mare o que la teva? De baix de casa de la meva mare. Sí. Pues va amb el cotxe del teu viejo, Ah, sí? Sí. Puto verdulero. Sí, pero si el coche de mi viejo te digo que está bastante bien, tío. Joder, Pero es un coche que está normal. ¿Sabes? Perquè ja podria anar amb una merda d'aquestes, tio, saps? Escarosa. Ja. Una merda d'aquestes, tio, familiar, escarosa. Així no és que, tio. Jo no sé com algú es pot comprar un cotxe així, tio. Ja pot ser molt barat, tio, però... A l'aspecte és horrorós, tio. Hi ha cotxes que són baratos i a l'aspecte mola, saps? Ja.
aquest dilluns ja no té res. Ja no té res i li dic, tio, però amb què t'has gastat? I em diu, pues bueno, 150 amb unes bambes, he pagat un mes del pis, s'ha gastat moltíssima pasta amb el joc d'ordinador, saps que juga? S'ha gastat quasi 100 euros amb el joc d'ordinador, saps? Comprant-se cartes virtuals. És que és un malalt, tio. I el Pokémon dilluns, tio, saps? O sigui, ja pot tenir diners. Bueno, dilluns ens el donen a nosaltres, sortirà com dijous o així. Però el Calborot aquell del cinglot, saps? Ah, que l'has encarregat aquell. Clar, el Calborot aquell del cinglot, un cop puja la foto al Facebook, tu ja pots anar-lo a buscar, saps? En sèrio? Clar, i tens el joc 2 dies abans o 3 dies abans. És molt mafiós, el Pau. Sí que? Clar, però és que... I fa la bolla, Sí, totalment, i suda la polla. Bueno, amb tant com li pidi, però molt guapo, no? Ja. És la manera de fer-ho, saps? Clar, així es vens molt més i és del palia. Et quedes el client sí o sí, saps? Sí. La penya viciada a muerte, saps? Que està com jo, que porto un any esperant aquest joc. I la penya que el compra ja. Home, tothom que hi reserva, pues, ell avisa que si veu la foto en el Facebook ja el pot venir a buscar. I hi ha molta penya o què? Home, nosaltres fa un any que el vam reservar el joc. Quasi un any. O sigui, vam ser els primers en reservar-ho, jo i mon germà. I l'altre dia li vam anar i li vam dir, tu, no t'hauràs oblidat, no? No sé què. I diu, no. Pensa que a cada tenda arriben limitats, saps, els jocs? O sigui, que vosaltres sou els primers que el teniu. Saps? I jo, venga, avorrit. Pokémon Sol i el Guiu Pokémon Luna. Brutal. Llavors quan el tingui faré una època d'hibernació. Però és el mateix sempre, és el mateix de sempre el Pokémon? Sí, de sempre. És el mateix, o sigui... És un Pokémon nou, amb 200 Pokémons nous... No sé, una meravella. Però el joc és el mateix de sempre, o sigui... Sí, és la mateixa historieta, et donen un Pokémon al principi, no sé què... Amb la paleta, tot... No! O sigui, cada mapa canvia. Tots els mapes canvien. Aquest mapa està inspirat a Aloha, tio, com es diu? Hawaii. Les illes d'Aloha, tio? Hawaii. Hawaii, ahí estamos. Està inspirat en Hawaii. I llavors hi ha Pokémons de la primera edició que els han canviat de tipus i li han canviat l'aspecte. Com per exemple el Pikachu i tal ja no és tipus elèctric, saps? Al igual no, llavors què és? Ara crec que és tipo psíquico eléctrico o algo así. Y le han cambiado una mica l'aspecte, igual que el Racho i tal. És la polla, serà una meravella de joc, tio. I serà el primer joc que pots pujar-te a sobre un Pokémon com a muntura, saps? I aniràs pel mapa pujat a sobre un Pokémon, tio, o volant amb algun Pokémon. Brutal, serà espectacular. Voy a escoltar música, tio. Faré un CD, tio, per aquest cotxe, tio. Ja, tio. Sí, és mal, tio. Com que hauré de fer alguns CDs per portar-ho a les GAE, per patentar algunes cançons, doncs ja tindré el CD i ja et faré. Tú, amigo, ¿dónde estás? Amigo, ¿dónde estás? Tú, pues quedamos en la G-Star. Sí, búscala, venga. Del segundo, creo. Sí, del segundo. Venga, hasta ahora. He quedat amb la Cris. Quina cara. La del vídeo de cor trencat. Què dius? Sí. I ara no està ratllada o què? No, es veu que no. Ahir a la nit em va venir a picar a la 1:30 de la mañana. Però acabo de veure les botes que em vaig comprar, sí que estan més barates. Qui més? Més barates, saps? Jo sempre em passa el mateix, tio, no ho entenc. Tu, hi ha les Martins aquí, les negres. Per internet no és massa bona opció.
Pues eres 49 euros. Mira, mi hermano se ha pillado esta, tío, ahora. No sé cuánto salen. Buah, però és que això és espectacular, tio. Putament espectacular, tio. És un más kinky que eso, Sí, sí, está bueno. Marrón. Es que es espectacular, tío. Son las T, ¿no? Sí, sí, és això. iPhones, calça bastant gran. Jo recordo les últimes que vas emportar, que són les vermelles, sí que les vas emportar. Però també et conec, saps? Van bé, Pues venga, con la seca. No, em diu, no podria anar ara mateix a buscar el cotxe i venir. No pot ser tot quan tu vulguis, Sí, saps? què et pensa que és el cotxe? Però una cosa, no, en cap moment li hem dit espera'ns a Sants He ara. anat a les 6:30. Què dice? Què dice? He dit a partir de les 7. A mí me da miedo poner esto más para allí porque está como... Y me va a tirar la ceniza de la comida. Sí, Ets de tirar cendres. No, pero... Tío, no me veas ni un purito valor, es por matar. Un tío le digo a una, tú en el 40 puede ser que faltaran unas patatas. Sí, sí. Y la pava digo, puede ser. Y yo le digo, esto es el mío, y dice, no, retrasados o qué coño son? me dice 46, no sé qué, digo, tío, que lleva una salsa aquí. Digo, es el mío, fijo. Tia, que ve descansar-vos tot el dia és 3 hores, Clar, no? Sí, sí, que m'agafava un pel jersei, el sortia a córrer i jo volava, saps? Per la General de Figueres, tio, bueno, un drama. Sí, sí. Sort que només has de prendre una copa, perquè si no no sé què és. Esto ràpido, no li haurà temps ni a posar-se. Nosaltres no ens ho demanen, que putada. Tengo un perrito igual que este. He sortit jo. Dos dalmatas, un border collie y este. Mira que guapo los niños. Mira, sí. I a totes les fotos hi ha el meu comentari. A totes. Les fotos són like? Ah, no. Pensé que per posar like. ¿En tu cuenta? Tio, posa el meu. No es poden fer un gran, tio. Mira aquesta. Mira aquesta és de la... Un estil. Joder, per què no es poden obrir les fotos? Mira el meu comentari, molt like. És que no es pot posar, tio. Aquí ho... Calla, puta. Mira allá, Que dius el... mira allá. Com es tira enrere, volver? Posa el meu. Així em segueixen. Corre, tu foto del documental. És nova. No! Cabrón. Ja està, ja l'has liat. No, nena, no. I... És... Mira, mira. Merda, no es pot. no es pot. Ei, terreno, estem bevent anís amb el rellotge 6 perquè som real G's Gang Squad.